Hombre, ahora por favor, por favor. A les 3 del matí. Sí, home. A les 3 del matí? On la feu? Aquí dalt? Aquí a dalt. Quant n'heu fet? Bon, he fet 90 quilos de xocolata. I de llet? Llet. 350 litres, m'han dit. Sí, ha sortit d'això, 350. Avui hi haurà més gent perquè és diumenge, no? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Bueno, jo crec que ha sortit bé. I com la feu? Com la feu? Amb aigua d'aquí de la muntanya, que és? Del Perdigall. Aigua del Perdigall. Sí, bé, ha sortit molt. L'han tastada i han dit que estava molt bé. Ja ho veurem, aviam, la gent. Pues vinga, a veure. Vinga. Ai. Que no cambia.